Avui parlarem de psicologia en l'esport, de què fa el psicòleg de l'esport per als esportistes. Però abans d'endinsar-nos en tot això, posem una mica dels punts sobre les is i definim què és la psicologia de l'esport o què és la psicologia en aquest àmbit tan concret. Doncs, bueno, és el sentit comú que diu. Què fa el psicòleg? Doncs ajudar-nos una mica en el nostre dia a dia, no? En el nostre rendiment, en la nostra manera de fer les coses millor. Doncs això és el que fem en l'àmbit de l'esport, millorar el rendiment dels esportistes. De fet, hi ha fins i tot un màster oficial de psicologia de l'esport i l'activitat física. Avui ha estat fent el xafarder entorn de tot això, que es cursa a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, parlem de quelcom que es treballa a dia d'avui i que, de fet, així s'inclou en la Federació Europea de l'Esport des de l'any 1996. I tant. Per sort, avui dia el psicòleg de l'esport és gairebé una part més de l'equip tècnic que assessora els esportistes. Fa uns anys no era així. Hem hagut de lluitar molt el col·lectiu de psicòlegs de l'esport per assolir, no? Aquest objectiu, però finalment crec que ho hem aconseguit. Encara ens queda feina a fer, però ara mateix jo diria que gairebé qualsevol esportista del rendiment, esportista d'èlit que vulgui estar a dalt de tot i competint a un alt nivell, necessita l'assessorament d'un psicòleg de l'esport, i tant que sí. Quan parlem de la tasca que desenvolupa el psicòleg de l'esport cap a aquest esportista d'alt rendiment o cap a aquest esportista que competeix a la primera divisió de futbol i juga a la Lliga de Campions, no sé, ara pensava en el partit d'ahir del Barça, en què no ens van anar gaire bé les coses, però no passa res. Passa perquè hi hagi aquesta figura? És a dir, cal exercitar físicament, però alhora també cal tenir el cap ben endreçat? I tant que sí, i tant que sí. De fet, els psicòlegs parlem d'un concepte de la tríada de l'excel·lència esportiva, i en aquesta tríada és imprescindible treballar a nivell físic, a nivell tècnic, de manera superàmplia, però també a nivell mental, no? Que tu treballis moltíssim a nivell físic o a nivell tècnic, si no va acompanyat d'un treball mental, doncs, bueno, és una mica arriscat, no? Perquè què passa quan hi ha aquest treball mental? És aleshores quan, per exemple, veiem esportistes d'elit que es desmarxen i que poden acabar rebent crítiques fins i tot del mateix club que el representa, que sí, o de l'afició. No ho sé, ara em ve el cas del Dembélé, que ha estat molt qüestionat durant unes temporades al vestidor del primer equip del Barça. Les males llengües diuen que es passava moltes hores jugant a les videojocs fins a altes hores de la matinada i després doncs no anava a entrenar. Aquí hi havia un problema de cap ben moblat? Hi havia un problema en la psicologia de l'esport? Bueno, hi ha un problema que es pot assumir des de la psicologia de l'esport. Evidentment, els psicòlegs de l'esport podem intervenir des de els casos més típics de bloquejos, no? De dificultats per gestionar l'ansietat en competició, a la dificultat de l'esportista per organitzar bé el seu temps, no? I optimitzar-lo i dedicar-lo a les tasques bueno, que necessita perquè el seu rendiment sigui òptim. I tant que sí que podem intervenir aquí. De fet, bueno, és una de les nostres tasques, ajudar a establir objectius, no? I endreçar, com tu ben dius, la vida d'un esportista d'èlit. És molt difícil compaginar el teu dia a dia, no? amb el que suposa estar competint al nivell. Però no només al nivell, o sigui, les consultes dels psicòlegs de l'esport també estan plenes d'adolescents que estan en una edat escolar complicada, no? Quan comencen l'ESO, el BAT, que volen seguir competint a un alt nivell i que es troben amb la dificultat de com compaginar el temps que han de fer servir per rendir a nivell escolar amb el temps que necessiten per entrenar i per estar al nivell. I en això, què és el que es fa? O com es treballa això, per exemple? Perquè entenem doncs, que la psicologia de l'esport, al final, és quelcom que s'ha de contemplar tant si es vol competir a nivell professional com també en l'àmbit amateur a l'hora d'organitzar la vida quan hi ha doncs, canvis d'etapa. Agafant d'exemple ara doncs, l'estudiant que farà batxillerat, que anirà a la universitat i que vol compaginar la seva vida també amb les aficions. Sí, doncs bueno, el que fem és fer un cop d'ull, no? a la vida de l'esportista
i posar una mica d'ordre, com estem dient, endreçar-ho tot una mica. Hem de muntar el puzzle i després intentar optimitzar els recursos, intentar optimitzar el temps. Val a dir també que no només intervenim amb esportistes d'alt nivell o amb gent que, tot i que sigui amateur, es dedica intensament a l'esport. O sigui, algú que vulgui començar una rutina d'anar al gimnàs, no? I que li costa adherir-se, no? a aquesta nova rutina en la seva vida, doncs també pot tirar de l'ajut d'un psicòleg de l'esport. També podem treballar, no? en aquesta adherència a l'esport. Que es treballa, però concretament, és a dir, la persona que vulgui començar en el gimnàs. No sé, ara estem a principi de curs, mes de setembre, mes d'octubre, hi ha qui comença, doncs, novament amb aquestes rutines que ha abandonat durant l'estiu. Quins són aquests deures que s'han de fer acompanyats del professional de la psicologia de l'esport? Doncs, per exemple, descobrir quines són les teves motivacions, no? Què et motiva a fer això? Per què ho vols fer? I a partir d'aquí és superimportant saber establir objectius, no? Hi ha molta gent que et diu, vull anar al gimnàs. Vale, d'acord. Per què? Doncs per millorar. No, per millorar és un objectiu molt general, no? Desglossar els objectius, ordenar-los i temporalitzar-los, doncs ens ajuda a que aquesta adherència augmenti, no? Però, clar, això és un treball que costa de fer i que si no vas acompanyat de la mà d'un professional, doncs, inclús pot arribar a ser molt difícil. Per què costa de fer aquesta feina? O per què no la fem habitualment i ens llancem a una pràctica esportiva segurament sense haver-nos fet les preguntes o aquest ha de ser tan bàsic? Doncs jo m'atreviria a dir perquè la gent, doncs, en general, es mira molt poquet per dins, no? I és una cosa que no és fàcil, que no dic que sigui tothom, però costa mirar-se per dins i esbrinar què és el que et motiva, què és el que et mou, què necessites, què no necessites. I el psicòleg el que fa és facilitar aquesta connexió amb tu mateix per posar-ho tot damunt de la taula, no? I posar ordre i ajudar-te a establir el camí. És potser també perquè ens pensem que els resultats d'aquestes preguntes que podem treballar prèviament ens poden arribar fins i tot a fer mal, és a dir, com si ens féssim mal a nosaltres mateixos, si sabem la nostra pròpia veritat. I tant, no? És molt difícil mirar-se al mirall, i tant que sí. I no només això, jo crec que també influeix el fet de que de vegades les expectatives, no, que ens creem són molt irreals, no? O desmesurades o desproporcionades. No sé, jo sempre poso un exemple com... És com molt simple, però és com si tu comences a practicar un esport i et dius a tu mateix, aquest any que començo a practicar, jo què sé, no? Tenis, vull ser campió d'Espanya. És com, no podrà ser això, no? Hem de rebaixar expectatives i que els objectius, per això... Abans intentava remarcar la importància dels objectius. Els objectius han de ser realistes, t'han de motivar, però han de ser realistes també. Si no, els 3 dies, quan vegis que no seràs campió d'Espanya aquest any, deixaràs de fer esport. És molt important que t'assessorin. Petites fites per tal de poder-les anar assolint i Exacte. Que ens motivin a continuar amb aquella dinàmica. Això ho hem après també en aquests espais, en aquestes dues temporades que portem cada 15 dies parlant amb el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya sí. amb la demarcació de Tarragona. Objectius. Entenc, per tant, que al final aquesta pràctica esportiva ha d'estar dissenyada per cada persona qui l'acabarà desenvolupant. És a dir, les dinàmiques grupals, en aquest sentit, doncs, funcionarien. Bueno, si treballem amb un equip, sí. Però si la pràctica és a nivell individual, doncs, evidentment, s'ha de dissenyar una intervenció a mida. Està clar. Perquè cadascú és diferent. La motivació és diferent, la capacitat de compromís és diferent, els objectius són diferents en cadascú. Per tant, és molt important fer aquesta sessió que et deia abans d'escolta, no? de muntar el puzzle, de donar-li sentit al context de la persona i dissenyar el que necessita, evidentment. És contraproduent no dissenyar com cal aquesta planificació psicològica en l'àmbit esportiu? No crec que sigui contraproduent, però és arriscat perquè el més probable és que no funcioni. És com si tu et compres una samarreta de qualsevol talla, no? I te l'emproves, no?
tu ja saps quina samarreta et queda bé, no? I està bé que te'n provis unes quantes fins que sàpiguis quina et cau bé, no? Doncs amb la intervenció psicològica és el mateix. És important que els professionals no tinguin una pauta general que apliquin a tothom, perquè cada persona és diferent i cadascú necessita coses diferents. Cada esportista és diferent. Totes les disciplines esportives necessiten que hi hagi aquest guiatge psicològic o n'hi ha que requereixen més d'atenció que d'altres? Jo diria que depèn de la persona. Hi ha gent com més senzilla o que ha anat fent com un treball personal al llarg de la seva vida i arribarà, bueno, i farà aquest recorregut esportiu sense potser necessitar gaire suport a nivell psicològic, i hi haurà gent que en necessitarà més. També està molt relacionat, no? Com d'ordenada, d'endreçada tens la teva vida en general i com d'endreçat estàs en el món de l'esport. O sigui, és molt important que hi hagi aquest equilibri, no?, a nivell psicològic. Al final veig que és una extensió del dia a dia. I tant que sí. La persona amb seny o amb cap segurament en tindrà per l'esport, però també per altres, sí, desenvolupaments, siguin laborals o siguin familiars. De fet, jo crec que es retroalimenten d'alguna manera. Nosaltres, els psicòlegs de l'esport, sempre diem quan fomentem l'esport en infància i en adolescència, sempre diem que l'àmbit esportiu és un terreny d'aprenentatge brutal per la vida diària, sí? Perquè quan fas esport, quan t'has d'enfrontar tu mateix, quan has de competir i enfrontar-te a altres persones, quan has d'assimilar el fracàs, has de gestionar l'èxit, has de coordinar-te amb altres persones, amb un equip, tot això t'està ensenyant, no?, de cara al futur, de cara a, bueno, el que després t'hauràs d'enfrontar, no?, quan siguis adult. Per tant, és una eina d'aprenentatge meravellosa, l'esport. Entenem, per tant, que hi ha d'haver aquesta figura també en les edats en què es comença aquesta pràctica, sí, esportiva. Tant que és a dir, no estem parlant ja de gent adulta, sinó que fins i tot en el cas dels infants cal que hi hagi aquest acompanyament. No, de fet, t'agraeixo que em facis aquesta pregunta, perquè és cert que la gent acostuma a associar la figura del psicòleg de l'esport a l'àmbit de l'alt rendiment, i no, estem presents en altres àmbits, no? Des de l'esport de base, en escoles esportives, fins en l'àmbit de la salut també, no? Ara, en breu, el dia 28 d'octubre farem unes jornades de psicologia de l'esport que es venen fent des de fa uns anys i estan orientades a l'àmbit de la salut. Un psicòleg de l'esport té cabuda en l'àmbit de la salut. Per exemple, en persones que pateixen alguna malaltia, no?, i que per prescripció mèdica se'ls recomana que facin esport. Doncs, hi ha psicòlegs supervisant, no?, aquesta pràctica esportiva, com s'enfoca l'adherència de la persona a aquest tractament, no?, que ve prescrit pel metge. Els psicòlegs de l'esport estem a tot arreu. De fet, els psicòlegs en general, no?, em costa imaginar algun lloc on no siguem útils. Fins i tot ara estava pensant, parlem amb la pràctica esportiva, però sí, suposo que en el cas de, no ho sé, inici de curs és també sinònim d'aquell calendari d'activitats extraescolar. Sí. Al final, moltes d'aquestes o algunes d'aquestes activitats extraescolars de la canalla estan vinculades al món de l'esport. D'altres no, però al final tot ha d'encaixar i també en la dinàmica i el dia a dia d'aquests infants, cosa que de vegades es pot arribar a fer fins i tot una muntanya, perquè sí, els adults tenim aquesta necessitat que la canalla estigui ocupada durant tot el dia. Això és fruit també dels problemes de conciliació, però que ara no toca, però cal que hi hagi també aquesta planificació. En aquest sentit, es treballa bé genèricament? S'està fent la feina com toca o la veritat és que no acabem recorrent a la figura del psicòleg esportiu a l'hora de dissenyar totes aquestes planificacions? Bueno, com et deia abans, cada vegada més. Cada vegada estem més presents en tots els àmbits. Però, bueno, ens ho estem treballant, perquè estem fent, sobretot aquí al Camp de Tarragona, que és el que jo conec més, estem fent una tasca de divulgació de la psicologia de l'esport brutal. Estem organitzant un munt d'activitats, estem parlant amb moltes entitats, no?, per transmetre la necessitat i fer valer, no?, la utilitat del psicòleg de l'esport en tots els àmbits esportius, inclús en l'àmbit de l'activitat física i la salut. Afortunadament,
És el que et deia, cada vegada avancem més, però està costant perquè, bueno, hi ha prejudicis, no? Psicòleg només, bueno, la gent que està una mica tocada a l'ala, no? I no, al psicòleg va la gent que vol treballar cosetes, que vol estar millor, que vol millorar, que vol créixer, no? Ja sigui en l'àmbit esportiu, en l'àmbit laboral, en l'àmbit personal, en tots els àmbits. Hem de trencar aquest estigma. Això anava a dir, amb espais com aquest mirem precisament de revertir aquesta mena de pensaments. L'oient que ara mateix tingui sintonitzada la seva emissora de proximitat i s'estigui fent preguntes entorn de tot això. La canalla comença ara a practicar esport o no, o ens volem inscriure en unes sessions de gimnàs. Quina és l'ordre, quina seria la pauta que hauríem de seguir per tal de fer les coses ben fetes? Ja ho sabem, sempre escoltar què diuen els facultatius, els professionals, això d'internet i fer cas del que puguem trobar a la xarxa en línia és perillós. Dissenyem una pauta. Doncs mira, jo crec que el primer que hem de fer tant en infants com en adults és escollir bé l'esport que volem practicar, no? Perquè de vegades com que ens capfiquem massa, no? En practicar, jo què sé, pàdel, per exemple, no? Perquè ho fan els meus amics i potser el pàdel pues, no és l'esport que més m'agrada o que més s'adapta a la meva condició física. Jo crec que és important que al principi, sobretot en infants, no? Que els deixem provar, que provin diferents esports fins que trobin un en el que s'hi sentin a gust. I a partir d'aquí, doncs, en infants, exigir una mica de compromís, no? Això de, bueno, ho provo 15 dies i ara em canvio i vaig a un altre i després a un altre. I, no, una mica de compromís, no? Per saber si realment allò t'encaixa, no? En el que tu vols. I en els adults, doncs, posar aquest compromís també. Establir uns objectius, per què vull fer això, com ho faré, de quina manera i sobretot complir-ho, no? I no pensar que la motivació la tindrem sempre, que això és una de les grans errades, no? De la gent quan inicia qualsevol activitat esportiva, que ens pensem que cada dia hem d'estar supermotivats per anar a fer esport o per anar a entrenar. I això, evidentment, és inviable, és utòpic pensar que cada dia estaré supermotivada per anar al gimnàs. Hi haurà dies que sí i tu passaràs superbé i gaudiràs molt, i hi haurà altres dies en què hauràs de tirar de la teva capacitat de disciplina, no? De vaig perquè he d'anar, perquè tinc un compromís i perquè vull aconseguir els meus objectius. De fet, els esportistes d'èlit també ho fan així. Els grans esportistes no estan sempre motivadíssims per anar a entrenar, però són disciplinats. Aquesta és la clau, no? Suposo pensar també quan dissenyem o quan organitzem aquesta dinàmica esportiva, pensar també que la pràctica esportiva és també cansar-se. Sí, és passar i suar. Moments, i suar, és passar també moments durs. De vegades potser no ens vindrà de gust aixecar-nos a les 6 de la matí perquè a les 8 entrem a treballar i volem practicar esport, dutxar-nos i tot el que s'hagi de fer per ser a l'hora que toca a la feina, o de vegades sortirem de la feina i ens vindrà de gust anar a fer una cervesa. La pràctica esportiva és també això. Cal ser conscients també d'aquesta part més feixuga, però després també hi ha la recompensa d'acabar de fer esport. I tant que sí. Hi ha la recompensa d'haver-te superat, no? He estat aquí entrenant, ho he passat malament entrenant i mira, ho he acabat, no? He acabat la sessió i això genera a nivell psicològic una sensació de satisfacció brutal, i a part totes les endorfines, no? Les hormones de la felicitat que diem, no? Que es generen amb la pràctica esportiva, que són, evidentment, sinònim de salut mental. De fet, els psicòlegs us recomanem moltíssim la pràctica d'activitat física. O sigui, és com l'aspirina màgica. Tu fas una miqueta d'esport, encara que sigui caminar, i és gairebé inevitable que el teu nivell de benestar augmenti. Això ho hem de tenir en compte. Ara que posem l'exemple de caminar, per qualsevol pràctica esportiva o activitat física hem de recórrer a la figura del psicòleg de l'esport? O si sortim 2 dies a la setmana a córrer, a fer footing, no cal adreçar-nos a un professional? Això jo crec que depèn de la sensació que tingui la persona. Si tu surts 2 dies a caminar i ja està, i estàs bé i estàs satisfet amb el que fas, doncs
perfecte, és genial. Una altra cosa és que diguis, pues mira, he començat ara a córrer i el meu objectiu és, jo què sé, fer la cursa de 10 quilòmetres que es farà no sé on, dintre de 10 mesos. Doncs potser sí que necessites l'ajuda d'un professional perquè t'ajudi a organitzar-te una mica, no només de psicòleg, o sigui, aquí entrarien en pràctica, o sigui, haurien d'intervenir altre tipus de professionals de l'àmbit de l'esport, però en aquest cas que t'estic descrivint sí que seria interessant que un psicòleg de l'esport t'assessorés una mica. I en quina periodicitat hem de recórrer al psicòleg de l'esport un cop hi hem anat una vegada? És a dir, s'han d'anar repetint aquestes sessions a mesura que anem assolint també aquests objectius? Ja no parlem de grans clubs o de les entitats en què aquesta figura potser ja existeix en el mateix organigrama, sinó a títol individual. Cada quan hem de recórrer en el psicòleg esportiu? Doncs això depèn del cas. Podem passar d'anar un cop, sí, i que et doni quatre pautes i perfecte, o potser hi ha la necessitat de fer un seguiment setmanal o inclús d'un parell de cops a la setmana, o vés a saber, és que depèn de la complexitat o de la necessitat que tinguem, no? Això depèn de cada cas. No et puc dir, pues mira, el més recomanable és un cop a la setmana. No, depèn. Raquel, dèiem que de vegades se'ns pot fer feixuc a l'hora de fer el pas i dir, vinga, va, ara que ja és fosc, ara que fa fred o ara que plou, sortir a practicar una mica d'esport. En quin moment acaba esdevenint una rutina? Hi ha qui parla dels 20 dies. Hi ha qui diu que això una rutina no ho acaba esdevenint mai perquè ens ho prenem com una obligació. Doncs potser la clau està aquí, no? En que sàpigues escollir el que faràs amb el teu temps lliure, no? I que sàpigues escollir de quina manera vols practicar esport o vols moure't. Crec que això és la clau. Si per tu anar, jo què sé, a classe de zumba és una tortura, doncs prova una altra cosa. Perquè és cert que hi haurà dies, com t'he dit abans, en què no tindràs ganes, però si en general t'agrada allò que estàs fent, doncs la majoria de dies doncs aniràs de bon grat, no?, a practicar l'activitat. Jo crec que has de saber escollir, t'has d'escoltar i has de provar coses diferents. La persona que no li agradi fer esport o no vulgui practicar esport, però en canvi per prescripció mèdica o per consell mèdic l'hagi de practicar, li servirà, suposo, anar a veure un psicòleg de l'esport. Sí, tant que sí. És que és el que et deia, no cal fer esport amb moltíssima intensitat o de manera professional. L'important és moure's, no? I connectar la ment i el cos. I això, donar mobilitat, no? al teu vehicle pel que vas pel món, no? És superimportant. Si no t'agrada fer esport, doncs camina o balla. Hi ha moltíssimes opcions. Esport vol dir salut i salut significa també cuidar la ment. Això és el que fem cada 15 dies amb la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Raquel Duque, moltíssimes gràcies per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Hem pres nota, tant de bo hi hagi moltes preguntes o ara mateix l'audiència estigui batallant en el seu cap a veure com s'organitza i realment espais com aquests serveixin per posar una mica d'ordre i créixer personalment, esportivament, i fer-ho com Déu mana, que és amb salut i, a més, amb una ment ben endreçada, com dèiem abans. La Raquel Duque és psicòloga general sanitària, col·legiada, Delegació Territorial de Tarragona, del Col·legi de Psicologia de Catalunya i especialitzada en psicologia de l'esport. Amb ella hem encetat una temporada més aquest espai que ens anirà acompanyant cada 15 dies, un parell de vegades al mes, aquí al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Un plaer. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.